Bon dia. Avui no és un dia normal. Avui hem paralitzat el país. Avui hem aconseguit un efecte de vaga general amb una sola convocatòria de vaga general de 2 hores. Doncs hem perdut el senyal en aquests moments que hi havia a la zona de l'estació de França, Marcel Mauri, que acabava la seva intervenció i que donava pas a la presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzie. Ara sentíem l'oposició, sentíem també aquests dibuixos que ens feia el Jaume Capdevila estant d'esquena i cadascú amb el seu relat. L'independentisme també té un debat que sembla que s'està fent sobre estratègia, no? Estratègia conjunta. Justament ahir, i crec que no és casualitat que fos ahir, vèiem, i a més feia molt temps que no la vèiem, a Marta Rovira, juntament amb Carles Puigdemont i també amb Maria Sirvent de la CUP, en un acte conjunt a Ginebra, aprofitant que denunciaven davant de Nacions Unides el que consideren la vulneració dels drets dels diputats. I Marta Rovira i Carles Puigdemont junts, jo crec que és... Aquí també s'estan movent coses. Una de les imatges també del dia d'ahir, eh? Totalment, totalment. Per això jo abans, quan deia que un dels titulars del dia, sens dubte, haurà de ser la capacitat de mobilització de l'independentisme, atès tot el que està passant, jo m'he referit a les amenaces, a la por i a la repressió, però també al conflicte intern que està vivint l'independentisme des de fa uns mesos i que tothom està desconcertat i desorientat i té els lideratges, uns a la presó, els altres a l'exili, els altres sense pràcticament dirigir la paraula. Malgrat tot això, la gent s'ha organitzat d'aquesta manera que hem vist avui, doncs a mi em sembla que això és un gran titular. M'ho sembla, sí. Tornem a Òmnium, que hem vist que hem recuperat el senyal, i ara és Elisenda Paluzie qui intervé. Encara no n'hem vist ni un. Per tant, el que nosaltres esperem, desitgem, que aquest acord que van signar ahir no sigui només per desmobilitzar-nos avui, que sigui l'inici d'un veritable diàleg polític basat en l'aturada de la repressió política i en el respecte del dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. No acceptarem menys que això. Avui està aquí, està per aquí, està mostrant el seu suport, coneixent una mica més la reivindicació que tenim al moviment independentista català, la portaveu principal del moviment de les armilles grogues del gilet jaune francès, la Priscilla Ludowski. Ens hi hem reunit, ens ha explicat com va llançar ella una petició a Change.org protestant per l'increment de l'impost sobre els carburants. I com a partir d'aquesta petició que van signar milers i milers de persones, penseu que els carburants a França ja tenen un impost que és del 60% i que perjudica a les classes més desfavorides i aquelles que estan també més perifèriques, a les ciutats petites, als pobles on no tenen transport públic i només es poden desplaçar en cotxe. A partir d'aquí, del fet que ella va començar a anar pels mitjans de comunicació, va començar a sorgir de baix, tota una sèrie de reivindicacions i s'han estat mobilitzant, Nosaltres els hi hem explicat la mobilització del poble de Catalunya, que també va començar de baix a dalt, ja fa molts anys, amb les consultes populars sobre la independència, on vam començar a exercitar el dret d'autodeterminació. Ara ells es plantegen que moltes de les reivindicacions el que voldrien és una democràcia més directa i que els governs no tinguin aquesta deriva autoritària i no governin a esquenes de la gent, que no tinguin por a la gent, que no tinguin por a sotmetre les decisions de manera directa amb referèndums i es plantegen utilitzar l'eina de la iniciativa legislativa popular perquè algunes d'aquestes reivindicacions es votin. Nosaltres també vam portar iniciatives legislatives populars al Parlament de Catalunya que en aquell moment es van rebutjar, però finalment, gràcies a la mobilització popular i a la pressió de baix, vam aconseguir que un Parlament i un govern de la Generalitat convoqués un referèndum d'autodeterminació el passat 1er d'octubre. Per tant,
Per tant, hem de seguir amb la mobilització popular i hem de seguir amb la pressió al nostre govern i als partits polítics, perquè han de ser respectuosos dels mandats electorals i perquè és amb la mobilització i la pressió de baix a dalt que aconseguirem el nostre objectiu. No defallim, mobilitzem-nos, seguim endavant i, sobretot, no tolerem, la repressió política l'hem de denunciar, però no ha d'aconseguir el seu objectiu principal, que és que abandonem els nostres objectius polítics. Seguim ferms, seguim endavant fins a aconseguir la República Catalana. Visca, visca, visca el poble de Catalunya, visca la seva dignitat i visca la República Catalana. Marcel Mauri i Elisenda Paluzie, en nom de l'ANC i d'Òmnium, fent els seus dos parlaments, entenguen aquest acte. I en la línia del que també apuntava la Sílvia, no? Fins i tot entre les estratègies d'ANC i Òmnium, malgrat que totes dues intenten no parlar en nom de les línies polítiques, però sí que sabien... Home, va costar molt arribar fins avui també en aquest terreny. En aquest terreny. Marcel, pel Parlament i sobretot per la feina que feu, i un aplaudiment immens, no només per ells dos, sinó per tota la gent que està participant arreu del territori, a les entitats com l'ANC, Òmnium Cultural i totes les organitzacions de tot tipus que estan lluitant pels drets civils, pels drets polítics i per la República. Seguint amb el nostre Consell Popular de Ministres, tot seguit toca un ministeri molt interessant. Deia, Sílvia. No, deia que em sembla que ja sé que parlar de les expressions de la cara de la gent és difícil, però jo crec que l'expressió de la cara de l'Elisenda Paluzie i Marcel Mauri també indicaven que avui és un bon dia, per dir-ho així, no? Vull dir que la mobilització que han aconseguit és potent i que de moment pensem que no hi ha d'haver-hi més incidents i jo crec que la seva expressió també ho traduïa. Fem una pausa per la velocitat ben curta per no perdre'ns el que continua passant al carrer i el que continuarà passant d'aquí no res a la sala de premsa on està previst que comparegui el Consell de Ministres per explicar-nos què han acordat. Ara tornem. D'aquesta manera no m'estranya que a més tinguin la barra de dir que seran els pressupostos més socials de la història, òbviament. La seguretat és...